seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Soc el Pablo Campos, vaig néixer a Castellà, que és un poble de la ciutat. Bueno, poble no és perquè forma part de València, però nosaltres es considerem poble. Els meus pares, mon pare era d'abans de la guerra, nasqué en l'any 13, ma mare en l'any 25. Mon pare era llaurador, se dedica a tot el tema agrícola, i després, com així a València, els xicotets llauradors a la llarga o estan arruïnats o se tenen que buscar altra cosa, aleshores es va buscar un lloc de treball, i com ell estava acostumat a l'aire lliure, perquè encara que sabia de números i tot, però ell era aire lliure. Es començà a treballar portant el manteniment de les pistes del club de tenis de Santa Bàrbara. Ma mare, mon pare era una persona gens masclista, en absolut. Puc dir-vos que la meva criança ha sigut totalment matriarcal. He tingut eixa gran sort. Ma casa era un matriarcal, m'agraden les dones. Ma mare era de l'any 23, sus pares eren forners, aleshores ella se dedicà al tema de repartir pa, de ayudar a sus pares, i després ja se casà amb mon pare. Se casà amb mon pare, i com bon matriarcal, en els pobles, el que jo sol dir el títol nobiliari, és a dir, el mal nom que tenim cada persona. La meva família, per part de pare, érem silverios, i per part de ma mare, forrerers. Jo tinc una germana bessona, aleshores va ser famós les bessones d'Ampari la Fornera, i es diuen les forneretes. Després hi viu un germà, que és 6 anys més xicotet, i no tenia res a veure amb nosaltres. Sense diferència d'edat i ser xic, nosaltres anàvem a la nostra, vivíem en un carrer que era tot el carrer érem una família, no hi havia distinció de si una tenia una nina, l'altra tenia una nina de drap, perquè ma mare no solia fer nines de drap per a reixos, tots anàvem a una. I participaven totes de tot. Tenien més o menys la mateixa edat i va ser vaig tenir una infantesa molt en realitat, molt estimada i sempre dirigits per la mare. Nosaltres en un principi anàvem a l'escola de les Trinitàries, les monges que estaven allí, però el meu home, de l'edat pitjor que pugui haver, se n'anaren del poble. I aleshores estiguérem un any sense escola, perquè no anàvem ni al nacional, i les monges no estaven, i ens portaven 2 senyoretes, que allò era graciós, per res. I aleshores, quan tornaren les Trinitàries, ma mare diria que no, que nosaltres anàvem a Escola Nacional. Anàvem a Escola Nacional, teníem una mestra meravellosa, ens ensenya moltíssim, i normalment, aleshores, en aquella època, les dones o bé eixien de l'Escola Nacional, tenien nòvio, feien les feines de casa i se casaven. I si de treballaven alguna cosa era ajudant a l'home en les tarees del camp. Però molt poquetes estudiaven, molt poquetes
tenien aquesta inquietud per estudiar. Ma mare volia que estudiaren, la meva germana no volia, la meva germana volia anar al camp a ajudar a meu pare i ma mare deia no. O les dues o ninguna. Jo anava a l'Institut Sant Vicent Ferrer i la meva germana anava a la Puríssima, a les franciscanes, de lo que vull darrere de l'Ajuntament de València. Perquè en això ma mare el que no volia és que ens compararen. Perquè aleshores estava lleig a costum, ai, la teva germana és millor que tu tens. La mare deia, separació, una és un puesto i una. Van estudiar amb beca les dues, és a dir, que les dues van estudiar amb beca, perquè en la casa no hi havia moltes possibilitats econòmiques, perquè a mi quan me diuen de quina classe social eres i de quina classe social eres, és com la bandera, la paz i tot això, no? Dic, pues jo era una classe social que si volia algun capritxo tenia que anar a fer hores extres a casa Gàitega, un almacén que n'hi havia de venda de roba, i anava allí els divendres i els dissabtes i en el que me guanyava passava el metge i algun capritxito, i la meva germana igual. És a dir, teníem el necessari per a viure, ma mare ens feia la roba, les dues anàvem exactament igual, fins als 13 anys pareixien, bueno, eren germanetes, les dues exactament igual. Entre setmana no, perquè ella portava uniforme i jo no portava uniforme. Però que vamos, que si volíem algo, ens costava ixe algo. No... Ma mare sempre em deia, en casa no n'hi ha molt, però el que n'hi ha és per tots. Si voleu algo, ho demaneu. I si no, ho farem, ho inventarem. Però ma mare sempre, igual com mon pare, sempre volien que es diguem la veritat, que no anaven en mentires, i el que més soñaven era que per aconseguir qualsevol cosa furtaren. Mon pare mos envia, el dia que vingués la Guàrdia Civil i diga que esteu empresonats perquè heu furtat el panel no anirà per vosaltres, però això mai passa. Nosaltres érem, la quadrilleta que érem un poquet espavilats, eren els de xuar, entre xics i xiques, quan venien les festes del poble te posaves en les veïnes a ballar, això fins als 13 o 14 anys. És a dir, fins ahí, diguem, que va ser una vida que eres feliç, ningú se posava en tu. Jo la sort que tinc, quan venia a València a estudiar, és que la meva professora de literatura i de gramàtica era de Carcaixent. Perquè, clar, jo la meva llengua era la valenciana. Aleshores, solia parlar en valencià. I si algú se burlava o servia, esta professora de Carcaixent deia «Alto ahí, Llopita ni me la toquéis». Ella habla valenciano y por eso dice a radio, dice a moto. Y la primera que sería tiene un cero. Tenía molta sort en el professorat que me recolzava el que jo poguera parlar la meva llengua, cosa que no passava en tots, perquè hi havia companyes de silla que potser tenien més vergonya o no tenien unes notes que destacaven i la gent es deia, mira, aquestes són de pueblo. Això jo ho he vist i ho he sentit i jo sempre les he defensat, no? Però quan se quedaven les hores hi havia gent que se passava pintant de mà. Jo m'he dit compte, he vist com si era una ronda i dic, senyor, si és la meva llengua, per què? Per què? No ho entenia, però bueno. La meva família, aleshores, vull dir, per part materna, els meus abuelos eren molt catòlics, catòlicos, apostòlicos i romanos. Per part paterna, no tant. Ma mare era una persona que anava a missa, mon pare no tant. A mi m'encantava la història sagrada. Jo era una persona molt inquieta i volia estudiar i profunditzar en allò que tots els dies, perquè en Sant Vicent Ferrer tots els dies feien missa abans de l'escola. I jo voluntàriament anava, m'agradava escoltar l'homilia, m'agradava.
I això que es comences a pensar, i treia bones notes en religió i en història sagrada, i li digui al rector, preguntes, i el rector no li se donia la volta que diu, tu eres atea, dándote la clase, i què? Atea? Mira com va ser la meva decepció que no anava a casa i dic, mare, pare, iaia, he deixat d'anar a la missa i he deixat de creure. Perquè jo no va ser en aquest moment, no? Però això porta un procés que arriba molt de que això no és possible, això no és el que... Bueno, i ja deixi, des dels 14 anys, deixi ja la religió. Vaig complir una etapa de la meva vida, m'interessen totes les religions, és a dir, he llegit la jueva, he llegit el Coran, m'interessa, però també perquè m'interessa, perquè avui en dia, per desgràcia, les religions encara marquen molt, i tenim que tindre sempre algo en què defensar-se. Jo moltes voltes veia programes del cor, perquè les meves companyes veien programes de cor. I si jo anava i diria, escolta, tenim que fer una vaga, tenim que fer... No he fet ni cas. Però si els entrava per les coses del cor, me feien cas. I d'ahir ja me les duia al meu terreny. Però així, com us dic, era de risa. Aleshores vaig cremar una etapa. Quan vaig ser fallera, no m'agradaven les falles, però la meva germana sí, i la meva germana, quina mare, o les dues o ninguna. I jo vaig ser fallera per la meva germana. Així que després me toca a mi ser reina del foc, que jo, el foc, m'encanta l'olor al pólvora, però tinc pànic. Me donaven una canya, encenia la mascletat, tirava la canya i m'anava corrent. Això me vaig vestir d'ixent. I ja després me posia a treballar. En l'any 71 me posia a treballar en Ademar, que era de l'empresa Marcor, Martínez Colbert.